Tens un moment? Vaig estar a classe. Només volia saber si havies parlat amb el Iago. Parlar de què? De on era ahir a la tarda? Tenia una entrevista de feina. I no t'ha explicat res més? És que li havia anat bé i que segurament l'agafaran. Per què m'ho preguntes? Perquè el vaig veure amb el seu amic Jota. Passa que l'estava seguint o què? No, va ser casualitat, jo tornava de fer uns encàrrecs. I com ho saps que era el Jota? Perquè l'ha vist mil vegades, Max. Ai, Clara, jo què sé, potser només es van trobar pel carrer. Sí, la policia l'està buscant i ell es passeja tan tranquil. A més, vaig veure com el Iago li donava un feix de bitllets. I això només pot voler dir una cosa, Max. Què, no penses fer res? Max. Faig estar a classe. Max. Ei. Ja t'han trucat els de l'entrevista? No, encara no. Si ja tens diners, potser no la necessites. Però què dius, si no tinc un duro? No ho sé, com que ahir li vas donar pasta al Jota. Com ho saps? La meva mare us va veure junts. Va ser ell qui em va trucar. I per què no m'ho has dit? No és perquè no t'hi volia emmerdar. T'oblides que ja he mentit a la policia per tu. Max, el Jota encara l'estan buscant. I jo crec que és millor que no sàpigues on s'amaga. I els diners? Els diners em volia tornar la meva part. Però quina part? Doncs la part del robatori dels rellotges. El Jota abans de marxar em va demanar que li deixés pasta. Perquè la poli havia entrat a casa seva i ell no podia recuperar la seva part. I tu li vas acceptar? Li vaig dir que no em volia saber res. I que havia començat una nova vida. I li vaig tornar. I suposo, doncs, que va ser això el que va veure la Clara. Sí, esclar. Escolta'm, tu creus que si jo tingués pasta estaria buscant feina? Què passa, que no em creus? Max, tio. Iago, espera. Hola, ja. Collons, quines presses. Què li agafa aquest ara? Què fas tu, tio? No hauries de ser la feina. Sí, sí, ja hi he anat. I mira, m'han donat el dia lliure. És que saps què passa? Mira. Ai, mira, ja, és igual. Què? És igual. Max, què? Yeah, well.